Fira Tàrrega 2014 està dedicada al teatre. La fira és un espai multidisciplina. A Tàrrega bàsicament fem arts de carrer i per nosaltres les arts de carrer són el circ, la dansa, les arts visuals, el teatre. Aquest any hem sentit la necessitat de reivindicar la presència de codis teatrals en la creació de l'espai públic i és per això que aquesta edició va dedicada en aquesta línia. L'espectacle inaugural, la filosofia de l'espectacle inaugural és apuntar, marcar aquesta direcció. Si bé l'any passat vam inaugurar amb dansa i vam dedicar la fira a la dansa, per exemple, aquest any l'obrim amb teatre. Com us deia, l'espectacle és un espectacle de teatre de carrer. Per primera vegada la fira produeix un espectacle, La ira dels peixos. Hem encarregat una peça al director xilè, director i dramaturg Ignacio Achurra. És una peça que s'està creant aquests dies a Tàrrega i que es tracta d'una peça de gran format, en la qual ens explicarà una història que té a veure amb la reivindicació de les cultures minoritàries, majoritàries. És un espectacle que és un crit a la diferència, a la reivindicació de la diferència, al patrimoni cultural del planeta i bé, amb moltes ganes d'acabar-lo de coure a la cuina de la fira. Portem molts anys, a través del programa de suport a la creació, entrenant-nos en tant que coproductors i enguany, per primera vegada, ens hem sentit valents per llançar-nos directament a la producció d'un gran espectacle, d'una inauguració. La programació de Fira Tàrrega es difereix en diferents seccions. La secció oficial, que és aquella que engloba peces que hem pogut veure en altres programacions, peces que creiem que poden funcionar molt bé amb el mercat internacional que ens visita, amb aquests agents, programadors, institucions que venen a Tàrrega a comprar espectacles. També el nostre públic pot gaudir-ne i també és un espai per inspirar creadors, artistes d'aquí, programadors nacionals, peces que arriben del mercat internacional i que creiem que pel que plantegen, a nivell formal, estètic, etc., poden sacsejar una mica la nostra manera de fer, podem créixer amb ells. Això és la secció oficial. Plataforma és una altra secció, és aquella on donem visibilitat a una sèrie de peces que s'han treballat des de fira, formen part aquestes produccions del programa de suport a la creació. Això vol dir que la fira hi ha tingut a veure, són projectes que neixen associats a la nostra marca i que han participat d'un programa d'acompanyament diferent per cada companyia. Peces que s'han treballat des de Tàrrega i que suposen l'avantguarda, són el trencagel, són l'abanderat del que es pot estar fent. No volem que siguin els prototips que obrin camí a altres artistes que estan fent carrer. Són peces que representen l'apartat R+D+I del nostre projecte, peces noves, joves, que s'han d'entendre molt en aquest context. La secció Ondara Park és una novetat d'aquest 2014 i és l'apartat que agrupa aquelles peces que tenen a veure amb l'animació i l'entreteniment. La part popular de la festa, la part que connecta més amb la fira més tradicional, aquesta fira que és sinònim de gran celebració de les arts escèniques. És un projecte equilibrat el que presentem, que com veieu passa per diferents llocs. Una altra secció és el programa Empresa. Estem col·laborant amb el sector privat a través de 3 espais que estan gestionats per això, per agents, per diferents empreses de distribució, tant catalanes com de la resta de l'estat espanyol, i que són un complement fantàstic a la nostra programació. Peces que cobreixen la part més nocturna, la part oferta més d'entreteniment, peces amb vocació molt comercial. També cobreixen la part infantil, que és un espai a tenir molt en compte, també a la fira, i una manera d'entendre el carrer també molt
molt popular, fresc i lúdic. Nosaltres, des de la secció oficial, busquem materials amb molt concepte, amb dramatúrgies elaborades. Aquí és un espai més fresc i com una mica vinculat al que presentem a l'Ondara Park. Aquestes són bàsicament les 4 seccions de la fira. Per tots aquells que necessiteu trobar el vostre espectacle, més enllà de l'explicació concreta que pugui haver en el programa, també hem proposat per segon any uns itineraris artístics que ajuden a aterrar a la fira i intentem amb això evitar frustració. Molta gent arriba a la Tàrrega amb moltes expectatives i no acaba de trobar el seu espectacle perquè la programació, al ser tan extensa i concentrar-se en un espai de temps tan petit, doncs pot ser com un gegant que se't tira a sobre i que no et deixa veure la llum. Itineraris artístics creats, disponibles a la web per poder guiar-se i cadascú trobar la peça que busca. Les novetats de la Fira 2014 són poques, però són molt concretes. Poques, vull dir, venim treballant en un projecte que arrenca el 2011 i podem dir que entre l'any passat i aquest s'ha acabat de consolidar. El programa de suport a la creació funciona a la perfecció, el màster està engegat, tot plegat té una correspondència, una visibilitat en el que és el cap de setmana de la Fira, però sí que és important destacar que la manera que presentem, que distribuïm els espectacles, la manera de relacionar-los amb la ciutat va canviant en funció també de com canvia el temps i el públic que ens va venint a veure. A la Fira d'aquest any plantegem novetats molt concretes que són, abans comentava, la presència en el catàleg a la programació d'una nova secció, que és Ondara Park. És una secció que està presentada en una zona molt concreta de la ciutat. És un pol d'animació que es concentra en 3 llocs: Espai Fascina, carrer Migdia i el Reguer. Són espais que normalment ja venien sent utilitzats amb aquesta voluntat. Aquest any hem ordenat, hem concentrat les peces més potents, més enèrgiques, més de digestió ràpida en aquesta zona, amb aquesta intenció que el públic de tota mena que tingui ganes de passar una bona estona gaudeixi en aquesta zona, en aquest centre de la fira que és molt fort. També en el centre, i amb aquesta voluntat de proposar materials amb un ritme molt concret, perquè hem de recordar que segons quins tipus de material presentat a l'espai públic, en quin tipus d'espai no acaben de funcionar, vist el ritme, la necessitat, l'energia de les peces que necessiten, creiem que necessiten, el que presentem a l'espai de les places de les Nacions, ens ha dut a replantejar la nit d'aquesta plaça, i és per això que aquest any presentem per primera vegada un programa format per 4 peces de dansa urbana. Un recorregut per la millor dansa urbana nacional, maneres d'entendre-la diferents, col·lectius joves i això, peces molt potents que combinaran amb una jam session i aquesta acció es dirà Urban Nation i volem o l'entenem com un dels plats forts d'aquesta edició de la Fira, del que és la programació de carrer d'aquesta Fira. També destacar la presència dels països convidats. Hem detectat que cada any la presència de cultures convidades no respon a una excentricitat, ans al contrari, ens serveixen molt bé per treballar ponts de relació amb espais del globus que tenim no gaire treballats. És per això que cada any intentem alternar un any una cultura o grup de cultures europees i un país o grup de cultures de la resta del món. Treballem continent europeu o treballem de manera transcontinental. L'any passat vam fer Mèxic, fa 2 anys cultures nòrdiques, fa 3 anys vam fer un focus en Llatinoamèrica, un focus gran, ambiciós.
Enguany tornem a Europa i treballem amb el grup de les cultures del Visegrad, 4 països que depenen econòmica i culturalment de manera molt forta d'Alemanya, són centre Europa. Són Polònia, són Hongria, són Eslovàquia i la República Txeca. Una part d'Europa amb la qual hem detectat que teníem poca relació i que hi ha moltes possibilitats de treball. A tal nivell de mercat, Polònia, per exemple, és una terra que té molts festivals d'arts de carrer, sorprenentment. Hi ha molta tradició d'arts de carrer i moltes companyies catalanes estan fartíssimes de viatjar-hi, de treballar-hi, llavors està molt bé que puguem anar una mica més enllà en aquesta relació. Però, per exemple, en República Txeca, amb Eslovàquia, passaven poques coses, amb Hongria, i és per això que fem aquesta vitrina. Llavors, ensenyem una manera de fer que revela, que ensenya creadors lluny d'aquests tòpics que ens venen al cap primer, la primera imatge de la creació en aquest context, ens venen els clàssics, ens ve Cantor, ens ve Grotowski, ens ve una manera de fer teatre fosca, expressionista, i estan passant coses diferents que creiem que poden i s'han de poder veure en un espai com és la Fira. Presentarem propostes completament radicals i difícils, perquè creiem que també les hem de poder presentar, i propostes molt populars i tremendament madures, peces que han passat per moltes programacions i que arriben en un moment fantàstic per poder-les degustar. Sala, carrer, i creiem que pot ser un dels grans moments de la Fira. El dia 11, concretament, enguany, la Fira el dia 11 l'encetem amb un programa doble que comença amb una producció polonesa, que és l'espectacle de Blind, inspirat en l'assaig sobre la ceguera de José Saramago, fet per la companyia de Cracòvia Teatre KTO, que és una autèntica meravella. És un dels espectacles de gran format que més viatja per Europa, que més reconeixement ha tingut aquests últims anys, que va passar per Edimburg triomfant, i tenim moltes ganes de compartir-lo amb el nostre públic. El presentarem a Sant Eloi, creiem que serà un espai meravellós per poder-lo disfrutar i estem molt contents. Sí, ha d'anar per aquí el tema amb aquestes cultures, veure que fan bon carrer i també en tenen a la sala de maneres ben curioses que ens poden inspirar. La companyia d'Eslovàquia Jarobinarski, a l'altre costat, és una peça que és un repte per molts públics, perquè és una peça dura, difícil, estètica, conceptualment, però creiem que hem de poder ensenyar, precisament per això. La Fira és un espai on sacsejar maneres d'entendre el fet teatral, la programació, la distribució, la venda, tot el que té a veure amb les arts escèniques. I aquesta selecció passarà per molts llocs, i ara us he parlat de dos pols en aquesta selecció de 6 espectacles que compta amb 2 coproduccions. Una amb Hongria, companyia Estevact, i Martin Boros al capdavant, creador de 25 anys, un tio amb moltes possibilitats, i la companyia catalana Les Filles Folen, que col·labora amb el Festival Ulica de Cracòvia, espectacle Thank You for Dancing, que serà la segona producció que formarà part d'aquesta vitrina. Això és una mica el que seran les novetats d'aquest 2014. La Fira és bàsicament un mercat d'arts escèniques i més enllà de la programació artística hi ha una programació essencial que és la programació d'activitats professionals. La llotja és el punt de trobada indispensable, és l'espai on els agents, els programadors, els professionals que ens visiten poden posar-se en contacte, és el gran lloc on ser, i és un espai que presenta una programació d'activitats molt concreta, un espai on diferents cultures presenten
projectes on xarxes es troben i on la fira proposa una sèrie d'activitats amb intencions molt concretes. Nosaltres treballem per activar el mercat, per estimular la compra-venda d'espectacles, fins i tot per que es trobin, es possibilitin fets que van més enllà de la compra-venda, i en això estem. Accions concretes, aquest 2014, una vitrina, un seminari, el primer dia dedicat a les cultures convidades, les cultures de Centre Europa, països del Visegrad, on podrem veure maneres de fer exemples de bona praxi en l'àmbit de la cultura, en l'àmbit de les arts escèniques. Presentacions de projectes de xarxes com FEIS, com Circostrada, països que confien una i altra vegada en fira, com són Finlàndia, amb Circos Info Finland, amb Mèxic, l'estant que presentaran, delegacions fortes com Japó, que enguany ens visita, i un llarg etcètera d'activitats que converteixen Tàrrega en la capital europea de les arts escèniques, en un espai de contacte imprescindible on sí o sí s'hi ha de ser. Molt més enllà de la recerca d'espectacles, sobretot d'un lloc on està pendent del que s'està coent, el que passarà, i conèixer possibles companys de viatge.